El Consell Ciutadà d'Infants de Figueres commemora els seus més de 10 anys amb un àlbum il·lustrat per Judit Frigola. S'ha presentat al Cercle Esport Figuerenc aquest dissabte 11 d'abril. Aquest llibre no és només una història, és el reflex d'experiències, idees, emocions i propostes que infants i joves hem compartit per millorar la nostra ciutat. És la prova que les veus dels infants també construeixen camí. Aquesta iniciativa, com sabeu, va néixer fa més de 10 anys, va néixer el 2014 i, per tant, en primer lloc jo voldria tenir un record o un agraïment molt especial a la persona que ho va fer possible, perquè sabeu que al capdavant del Consell Ciutadà d'Infants hi ha l'alcalde. Aleshores jo volia recordar l'alcaldessa d'aleshores, que també ens acompanya en aquest acte, la Marta Felip. Quan fa una dècada, més d'una dècada, es va plantar la llavor d'aquest Consell, no es va fer com un simple exercici escolar, sinó com una necessitat democràtica. Teníem la convicció profunda que Figueres no podia estar completa si ignorava la veu que doneu vosaltres als infants. En aquest acte s'han projectat imatges del procés de creació del llibre i també de la història del Consell. S'hi ha celebrat a més una taula rodona que ha finalitzat amb una breu definició de tots els ponents del paper d'aquest òrgan que dona veu als infants de la ciutat. Una paraula o una frase breu, em podríeu descriure la vostra experiència o el Consell? Si vols començar, Tomàs. Amb una sola paraula? Difícil. Jo diria que orgull. Jo em sento orgullosa dels nois i noies que tenim a la ciutat i del que porteu. Sí, orgull. Jo diria compromís. Compromís. Doncs jo diria il·lusió per totes aquestes propostes que hi ha i la il·lusió que presenten consellers i conselleres quan poden participar. Doncs jo diria divertit, però també interessant, ja que poder participar en un consell així fem activitats superdivertides, però també és molt interessant per poder ajudar com a la ciutat a fer una ciutat millor.